Doncs bastant bé, la veritat és que acabem de començar l'any, és el meu primer entreu, però anem bastant bé. Estem ja anant agafant ritme i millorant per acabar bé la segona ronda. Sí, estem practicant la pressió i estem molt il·lusionats. Què dius del proper rival? Pues la veritat és que venen bastant bé, ens van guanyar i esperem guanyar-los a aquest partit. Doncs la veritat és que és un molt bon projecte, amb una bona idea per als cadets i juvenils que posen, per anar a integrar-nos cada cop més al primer equip. Jo em sento molt bé, sembla que m'estic adaptant bé i hi ha moltes ganes de poder jugar algun partit amb el primer equip.